La Rodoreda va néixer a Barcelona. El seu pare fou comptable d'una armeria. Qualsevol s'atrevia a emprenyar-se amb ell. El seu avi, Pere Gurgui, havia estat amic de Jacint Verdaguer i a la mort de mossèn Cinto va fer-se posar una escultura de l'escriptor al jardí de casa seva. Era el que avui anomenaríem seguidor incondicional. Com era habitual en els artistes de l'època, la Mercè Rodoreda va viatjar a París, però ella ho va fer de viatge de noces. Destaca la plaça del Diamant, entre les seves obres més conegudes. Jo he vist la pel·lícula, però que consti que jo vaig llegir a l'Home al batxillerat, i també alguns contes. El 1939 es va exiliar a França. En allà va cultivar la poesia i també es va atrevir amb la pintura. Déu-n'hi-do. Més tard es va instal·lar de nou a Catalunya, enyorada potser de les calçotades i de la botifarra de Vic.